5 idees per acomiadar els alumnes per videotrucada. Amb aquest recull d'idees podreu despedir aquest curs tan especial com es mereix. 1. Un lliurament de premis. En aquest lliurament de premis hi haurà premis per a tots els alumnes i sobretot han de ser de categories ben divertides. Per exemple, premi a l'alumne més ben pentinat a les videotrucades. O el premi al que sempre o al que mai apaga el micro quan no parla. Si voleu trobar més idees per a aquestes categories, consulteu el blog. Enllaç aquí, a la descripció del vídeo. 2. Un regal ben emotiu. Si durant aquest trimestre confinat heu estat fent alguns treballs, per exemple, un poema, un còmic o un escrit, per què no feu un recull i el decoreu ben maco i els envieu? Si ho quedeu amb els pares, els hi podrien imprimir i després donar-los quan vosaltres ho digueu. Serà un bon record d'aquest confinament, no creieu? 3. Una cançó de tots els mestres. Aquests dies s'han posat de moda apps com la Acapella Maker, on cadascú pot cantar la seva versió i després posar-ho en comú. Us proposo algunes cançons com Tot anirà bé, Pa amb oli i sal o Ens en sortirem. Si hi ha algú especialment musical, també podeu canviar-hi la lletra. 4. Videoconferència amb sorpreses. I si fem una videoconferència una mica diferent? El tutor presentarà l'activitat i després cada un dels especialistes anirà entrant, però amb el llum tancat. Els nens hauran d'endevinar qui ha entrat, fent preguntes que es puguin respondre amb sí o no. Quan ho endevinin, s'engega el llum i, sorpresa, sabrem qui és. 5. Pica-pica amb brindis. Una gran tradició adaptada a les noves tecnologies. Sobretot que ningú es descuidi de tenir alguna cosa per brindar, encara que sigui un cacaulat. Recomano que feu 2 o 3 grups, encara que potser haureu de berenar 2 vegades. Què hi farem? I aquí us deixo un extra per a la classe de 6è. Encara que molts d'ells no podran tenir l'acomiadament que es mereixien, podem fer-hi alguna cosa. Què tal si agafeu un vídeo d'una cançó de dibuixos animats i aneu posant les cares dels vostres alumnes? Hi ha programes que fan això. Per exemple, el programa Sony Vegas, que també té una versió de prova. Link a la descripció. Espero que totes aquestes idees us ajudin a fer un acomiadament del curs ben original que agradi tant als infants com a vosaltres. Per a més idees i activitats, recordeu de subscriure-us al canal o visitar el blog escoladesdecasa.blogspot.com. Fins a la propera!